Meditació de 10 minuts. Posar llum a la vida només depèn de tu. La teva vida és igual que el dia. En ella pot haver sempre claretat, però està il·luminada? Mitjançant aquesta meditació, escolliràs com vols que sigui a partir d'ara la teva vida, decidint si vols que hi hagi claretat en els teus actes o vols que estiguin plens de llum. Per això, et col·locaràs de forma còmoda, assegut o estirat, procurant que l'esquena estigui recta. Tanca o acluca els ulls i disposa't a fer 3 respiracions profundes, però sense forçar-les, inhalant i exhalant pel nas. A poc, connectaràs amb el teu ritme normal de respiració, seguint inhalant i exhalant pel nas. Això t'ajuda a relaxar-te. Ets conscient del teu estat, vius el present, l'aquí i l'ara. A l'inhalar, t'omples d'energia positiva, sanadora. A l'exhalar, deixes anar tensions, et relaxes. Quan la nit es retira, comença a clarejar, però això no vol dir que hagi sortit el sol en el nostre dia. Aquest triga un temps en aparèixer i en formar part plenament del dia. Moltes vegades, encara que hi hagi llum, els núvols cobreixen parcialment o completament el sol i, depenent de lo densos que són, poden apagar tant el dia que ens envolta la boira. La nostra vida transcorre exactament igual que el dia. Podem veure-hi claretat, però també pot haver pensaments negatius que, igual que els núvols, cobreixin la nostra llum. Igual que succeeix amb el dia, ens passa a nosaltres. Saps que tu ets el creador del teu dia i que el crees tal com desitges viure. Ja que ets conscient del teu poder creador i de la llibertat que se t'ha donat perquè visquis la teva vida com vulguis, a partir d'aquest moment crearàs el teu dia i acceptar la teva creació per viure-la sense queixar-te, acceptant tot el que passi a ella, conscient que el que estàs vivint és el que tu vols, ja que tan sols tu l'has creat. D'aquí a un moment crearàs l'alba de la teva vida, però abans posaràs atenció de com és l'alba d'un dia. Deixa portar per les meves paraules. Deixa't que et guiï. Dirigeix-te mentalment a un espai natural on saps que et sentiràs bé. Pot ser en una muntanya o en una platja, o on et sentis a gust i estiguis envoltat de natura. Seu a terra, a la sorra, en un tronc o en una roca. Observa. Fixa't en tot el que t'envolta. Crea el teu paisatge. Posa atenció a l'horitzó. Centra't en el punt per on ha de sortir el sol. S'està començant a fer de dia. Comença a clarejar. Hi ha llum, però
encara no ha aparegut el sol. A l'horitzó, el cel mostra un colorit especial. Pots veure colors groguencs, ataronjats, vermellosos, o potser hi ha núvols foscos que priven veure aquests tons. Aquesta és la teva albada. La pots fer com desitgis. A poc va apareixent una llum més clara. La seva tonalitat és groguenca, brilla més que els altres tons que estan al seu voltant. No pots veure aquesta llum. Te l'està tapant algun núvol? Si és així i no vols que hi sigui el núvol, aparta'l, pots fer-ho. Ets un ésser creador i estàs creant la teva albada. Però si el teu desig és que hi sigui, deixa'l. Ets lliure de crear el teu dia com vulguis. El sol segueix creixent, es distingeix un semicercle que a poc va creixent, tornant-se un cercle lluminós. Els colors que abans eren ataronjats o vermellosos van prenent llum, aclarint-se, arribant al punt de tornar-se transparent. El teu cel ha deixat els seus tons càlids, prenent una tonalitat blava. El sol segueix estant allà, lluminós. Ara, depèn de tu acabar de construir el teu cel. Fixa't bé, mira el teu cel. Què hi veus? Està net? Hi ha núvols? Potser el creuen ocells. Hi ha altres animals al teu costat. Veus peixos que salten entre les ones o en el riu? Les plantes han florit. Tu estàs creant aquesta alba, el que està creant aquest dia. Has decidit que sigui lluminós o que el sol no brilli, que hi hagi núvols clars o negres. Tu has decidit. Ara, deixa aquesta albada. Per molt bonica o tenebrosa que sigui, ella només és present en la teva ment. L'has creat amb el pensament. Torna a centrar-te en la respiració. Centra't en el present, en l'aquí i a l'ara. A partir d'aquest moment, deixa que la teva ment viatgi lliure de pensaments, sense núvols que ocultin el sol. Ara és el moment de crear l'albada de la teva vida. Depenent de com la creïs, així serà el teu dia, la teva vida. Embolcalla't amb la música i amb el teu silenci. Que res et pugui apartar d'aquest moment. Has de crear el teu alba, el qual, a partir d'ara, donarà llum o foscor a la teva vida.
arriba el moment d'agrair l'haver pogut fer aquesta meditació, la qual t'ha servit per crear aquesta nova albada a la teva vida. Agraeix també les vibracions d'amor i d'harmonia que s'han creat i que t'han ajudat a triar la llum necessària perquè puguis avançar i evolucionar. Dóna les gràcies a la mare naturalesa, al guardià del lloc on et trobes, els teus guies, a tots els éssers de llum i mestres ascendits per l'ajuda que t'han donat. Ara, faràs 3 respiracions com les primeres que has fet i a poc prendràs consciència del lloc on ets i mouràs lentament els dits de les mans, dels peus, les mans, tot el cos i obrint els ulls tornaràs conscientment al teu aquí i ara. Recorda, viu en un dia lluminós i si prefereixes viure de nit, tria'n una de lluna plena.